festa, és una festa tradicional en un lloc que és magnífic i que es ve fent, doncs, jo diria que des dels anys 40. Jo calculo que unes 500 persones segur que les tenim avui aquí dalt amb aquest dia tan, tan fantàstic que ens fa avui. Durant la Guerra Civil, una sèrie de famílies de Valldoreix pujaven regularment aquí a l'ermita de Salut, una ermita que estava pràcticament desmantelada, hi havia un corral, hi havia animals a l'interior de la nau, i van agafar el compromís de que si tots els membres d'aquestes famílies doncs, quedaven sans i estalvis després de la Guerra Civil, doncs pujarien a desentar el que era la pròpia ermita i també a donar gràcies a la Mare de Déu de Salut per haver sobreviscut tots plegats a la Guerra Civil. Per tant, la gent de Valldoreix, de manera clandestina, ja pujaven durant la Guerra Civil, però és just a partir de l'any 40 quan s'inicia l'aplec, tal com el coneixem, en un format molt similar, i ja a partir de l'any 43 ja hi havia sardanes, ja hi havia doncs, tota una sèrie d'activitats que donaven forma a l'aplec i que ens ha arribat fins als nostres dies. La pressa, secret, això sí que és. Secret, això? Sí. Sí, sembla, Però primer l'arròs. D'aquí que és el punt on es mesura el secret. Ens ha tot un tros de llamant, un tros. És la pella número 7.